Doncs hola, bona tarda. Amb aquesta puntualitat que ens caracteritza, en aquestes sessions que fem de la jornada de gestió, si us sembla, anirem començant. Suposem que s'aniran afegint més persones en els propers minuts, però així anem seguint els tempos previstos. Us presento aquí al costat l'Enric Enric. Ell és advocat i soci de Croma Legal, on col·labora a partir de la seva marca de copyright. Està aquí com a expert en propietat intel·lectual i de drets d'imatge, que és el que ens ocupa. Hi ha una llarga llista d'entitats en les que col·labora i fa d'àrbitre, que no sé exactament què és, no sé si ens ho explicarà, però com que no em vull complicar amb les sigles i acrònims i històries rares, si voleu entrar a la pàgina de Croma Legal, us convido a fer-ho i que llegiu una miqueta més sobre el seu perfil. Us recordo que la sessió s'està gravant. La idea és després penjar-la a YouTube, com hem fet amb algunes de les altres sessions. Per tant, si algú no vol sortir, que apagui la càmera. I poc més, us passo amb l'Enric, que espero que us agradi. Sobretot, aprofiteu per fer totes aquelles preguntes que durant la temporada no sabem a qui fer i així resolem tots els dubtes que puguem. I moltes gràcies per ser-hi. Molt bé. Bona tarda. Aviam, ja vaig a compartir pantalla primer. Això. Veieu la presentació? Em veieu a mi al costat poder i la presentació davant? Val. Bueno, com ha dit la Cristina, jo sóc advocat. Em dedico a temes de drets d'autor i drets d'imatge, que està moltes vegades molt relacionat. Amb fotografia, amb audiovisual, amb música, etc. No? Avui el tema que la Cristina m'ha dit que volíem tractar és el dret d'imatge. I jo faré una exposició, diguéssim, legal bàsica, no és un tema jurídic complicat, però sí que convé, ja que heu convidat a un advocat, cosa que agraeixo, Cristina, doncs convé tenir una mica el marc de referència legal de del que estem parlant, de sobre quins drets tenim com a castellers individuals, com a grups, etc. No? I bueno, he preparat una petita presentació. Primer diria que imatge, jo parlaré del tema jurídic d'imatge, eh? El concepte jurídic d'imatge el trobem a la Constitució, és a dir, és un dret humà, és un dret fonamental a la Constitució i desenvolupat amb una llei orgànica. És a dir, de la vivenda, vull dir, és que en conjunt penso que serà superpositiu per segur que va fer. Bueno, em sembla que hi ha algú que ha engegat el micro, però no sé si... Bueno, el que anava a dir, la regulació, el concepte jurídic d'imatge és la representació de la figura humana. Parlo d'un dret humà, d'una persona, no? O qualsevol element d'aquesta persona. Per exemple, la veu, la signatura, aquí us he posat alguns exemples, la sombra, la silueta d'una persona, la signatura, tot el que pugui fer reconeixible a una persona. L'exemple que poso a baix a la dreta, aquesta noia, però un cabell no és reconeixible, per tant, podríem dir que això no és imatge des del punt de vista del dret que regula aquest dret humà, aquest dret de les persones. Per exemple, en aquesta foto, si tinguéssim que utilitzar aquesta foto per un ús comercial o per anunciar llibres o taules o estanteries, doncs diríem, oh, hi ha un parell de persones que poden ser reconeixibles, no? Llavors, la prudència faria que doncs, o no utilitzéssim aquesta foto o demanéssim el consentiment o els difuminéssim perquè no es reconeguessin. Aquí us poso un exemple, és a dir, si la persona es reconeix, tinc que demanar un consentiment, un release, que es diu en anglès, i si no es reconeix, per exemple, per unes ungles, doncs no és un element que puguis identificar una persona concreta, aquí no tindríem que demanar res. No? Llavors, com a dret d'imatge, hem dit el que és la imatge del concepte jurídic. No? Dret d'imatge és el dret que cada individu té, i dic individu perquè, com us deia, és un dret humà, un dret de la persona. No cal que sigui
un actor, una celebritat, una persona famosa, guapa, lletja, el que sigui. És a dir, cada individu té per evitar que els altres reprodueixin els caràcters essencials de la seva figura sense el seu consentiment. No? Aquest seria el concepte que la llei d'imatge protegeix. Com deia, és un dret fonamental, és un dret humà, està a la Constitució, està al Conveni Europeu de Drets Humans. Qualsevol violació d'aquest dret es podria arribar a les instàncies europees que regulen els drets humans. La llei diu que és un dret inalienable, que imprescriptible, irrenunciable, per tant, és una cosa molt sòlid de la persona. No? I després està desenvolupat per una llei orgànica que regula l'honor, la intimitat i la pròpia imatge. Us direu, bueno, són tres coses molt diferents, però moltes vegades tenen relació. A vegades es pot fer una violació de la intimitat d'una persona a través de la imatge o a l'honor d'una persona també a través de la imatge, és a dir, la reputació d'una persona a través d'una imatge que es pugui publicar. Per tant, són tres béns jurídics que s'han de protegir i que estan en la mateixa llei. És una llei molt, molt, molt simple. És una llei de l'any 82, no és una llei com les que es fan avui en dia, que són llarguíssimes i complicades. Aquesta és molt simple. Llavors, la llei diu que tot individu té aquest dret d'evitar que la seva imatge sigui utilitzada. Diu que és la infracció i després hi ha unes excepcions. Això és una mica l'estructura de la llei. No? Llavors, la llei diu que és una vulneració d'aquest dret de la imatge tot acte de, fixeu-vos que subratlla una dreta de tres paraules, captació, reproducció o publicació, per fotografia, film, altre procediment, de la imatge d'una persona, a moments de la seva vida privada, per utilització de fins publicitaris o comercials o de naturalesa anàloga. I subratllat aquestes tres paraules perquè poden ser tres tipus d'infracció. No? Quan la Cristina em preguntava, puc gravar la sessió? Dic, sí, estic consentint la captació de la imatge, està gravant. I si em diu, ho vull publicar a YouTube, vale, estic autoritzant la publicació d'aquesta imatge. A vegades veieu casos de parelles que es fan fotos a la intimitat, estàs autoritzant la captació, però no estàs autoritzant la reproducció o la publicació. El consentiment, la llei, bueno, després ho veurem, el consentiment com ha de ser, però pot qualificar com una infracció el fet de publicar una imatge que s'hagi utilitzat la captació però no la reproducció. No? O, per exemple, amb els models professionals s'autoritza l'ús de la imatge, és a dir, d'una forma molt limitada. No? Per exemple, un model autoritza l'ús de la seva imatge per una campanya de Font Vella de 3 mesos amb televisió autonòmica. Pues, una vegada passat això, ja està, no? Qualsevol utilització de la imatge passada aquest temps seria una infracció. Diu, sobretot, la utilització per fins publicitaris o comercials és una infracció clara i serà amb cuidado quan les persones... Quan les persones utilitzen la imatge per ús comercial. No? Però és un dret que no és il·limitat, perquè hi ha altres drets igualment de fonamentals, que són, per exemple, el dret a la llibertat d'expressió, el dret a la llibertat d'informació, que permeten a una persona informar d'algú passant per sobre el dret d'imatge. És a dir, amb un conflicte entre la publicació d'una imatge defensant o emparant-se amb el dret de la llibertat d'informació i la infracció del dret d'imatge d'una persona, el jutge és el que ha de decidir quin dret prevaleix, si el dret de llibertat d'informació o el dret d'imatge de la persona. Parlo de llibertat d'informació, no d'ús comercial. Fins publicitaris o comercials no estan emparats per cap dret fonamental
com és el de la llibertat d'expressió o informació. Després veurem una mica més, en més detall això, no? Llavors, és el que us deia, la utilització de la imatge d'una persona, la captació de la imatge d'una persona, tot això són actes que són infraccions. No? Però la llei també estableix com unes excepcions, perquè el dret d'imatge no és un dret il·limitat. No? I diu, per exemple, quan estigui autoritzat per l'autoritat. Aquí us poso un exemple, doncs, les videocàmeres de seguretat d'un banc o d'un edifici, no sé si ho coneixeu, però sempre s'ha de demanar un permís i ha d'estar autoritzat, està molt reclat. Però quan això està autoritzat, doncs aquesta càmera està captant la imatge d'una persona i no és una infracció. Per què? Perquè és una excepció prevista per la llei. O quan hi ha un interès històric, científic, cultural, personatges públics amb espais públics, parlo de personatges públics amb espais públics, per exemple, aquí tenim un futbolista conegut. Fixeu-vos la diferència de que el personatge públic és el futbolista, però el seu fill no té la condició de personatge públic. Llavors, en el tema de la condició de personatge públic no s'hereda automàticament, no passa als fills, no? Per això veieu a vegades a les revistes del Cor o algunes revistes doncs que els menors sempre surten una mica o pixelats o intenten no sortir o el que sigui. No? Personatge públic en espai públic, consentiment exprés, és a dir, una altra excepció bàsica, clara i òbvia és l'autorització expressa, i ressalto aquesta paraula, expressa del titular de dret que permeti l'obtenció, la captació, la reproducció i la publicació. No? I com us deia abans, pots autoritzar una d'aquestes tres coses. Autoritzo la captació de la fotografia, per exemple, jo puc autoritzar a un amic o una amiga que estigui estudiant fotografia, dic, vale, doncs faig de model i em fas fotografies. Però revés, no les pots publicar. Vale? Si vols publicar-les, m'has de demanar un altre permís, perquè és una altra modalitat, diguéssim, de l'ús de la imatge. No? Per exemple, el consentiment express, doncs, si vull fer una foto de Bob Dylan per una entrevista, que d'aquí poc complirà 80 anys, de forma anecdòtica, doncs li tinc que demanar el consentiment express. No? És a dir, totes les fotos que veieu de persones que no siguin amb espai públic o en moments públics, doncs, necessiten el consentiment. La caricatura és una excepció també que podeu veure, per exemple, als programes de Polònia, doncs, es reprodueix la imatge d'una persona però d'una forma caricaturesca, és a dir, que saps que estàs en un territori que no és el real, no és una informació real, sinó que és caricatura i llavors això està excepcionat. Està excepcionat des de l'època de la teatre grec, de la tragèdia, la comèdia, la paròdia. La paròdia també és una excepció de drets d'autor que permet l'utilització d'una obra de forma paròdica. Doncs la caricatura és el mateix amb drets d'imatge. No? I finalment, la utilització de la imatge quan és d'una forma accessòria a una informació d'actualitat, perquè hi s'entén que prevaleix el dret a la llibertat d'informació. Per exemple, si fem unes fotos d'uns castells o d'un partit de futbol i surt al fons pues, gent que està a la tribuna del camp de futbol, pues, i això és per una informació d'actualitat, pues, no poden dir que s'està utilitzant la seva imatge. Aquí posarem un exemple. Per exemple, si parlem d'una festa que ha celebrat, o per exemple, aquests dies ho heu vist, no? Hi ha molta gent a la platja saltant-se les normes de prudència de la Covid. Pues, si estem informant d'allò, la persona no pot dir, oh, és que estàs utilitzant la meva imatge.
l'argument de l'altra persona és estic amb un dret, emparat per un dret fonamental d'igual rang que el d'imatge, que em permet no demanar-te permís o no utilitzar aquesta imatge d'una forma que, si no estigués informant, seria una infracció. Vale. Per exemple, això és una foto d'un festival de cine eròtic de Barcelona que, si publico aquesta foto amb ocasió d'informació d'aquest festival, pues, aquestes persones no podrien dir res. Però si publico aquesta foto, si considero que aquesta foto és una foto artística i la publico en una galeria o la publico en una revista que no és informativa, les persones podrien al·legar que es tracta d'una infracció del seu dret a imatge. Aquí teniu tres exemples del que deia, són una mica antics, però he trobat els tres exemples. Pues, personatge públic en un espai públic, finalitat comercial, això estaria prohibit, de fet hi va haver una reclamació per l'ús de la imatge en aquest anunci, que també van fer un anunci del Sarkozy, i caricatura. La caricatura i el personatge públic en l'espai públic no seria cap infracció, però a l'ús comercial sí que ho seria. No? Llavors, els menors d'edat tenen una protecció específica, és a dir, els menors, la llei els protegeix d'una forma molt, molt, molt singular i exagerada. Per què? Perquè consideren que la llei i el sistema consideren que l'utilització de la imatge del menor pot portar a danys per a la personalitat. No? Inclús podria suposar l'actuació del Ministeri Fiscal per sobre del consentiment dels pares, és a dir, la representació del menor la té els pares, no? Però si uns pares utilitzen el menor o la imatge del menor d'una forma que pugui causar danys a la persona, el Ministeri Fiscal podria impedir aquesta utilització comercial, no? Això ho hem vist amb algunes actuacions de menors o utilització de menors en programes televisius, però bueno, no és el cas comentat, no? Però sí que és important dir, al tanto que els menors és algo com molt més sagrat que el dret d'imatge de qualsevol persona. Llavors, aquesta excepció que moltes vegades trobem, és a dir, les possibles infraccions o que ens pensem que a vegades és una infracció, podrien no ser-ho per alguns motius que ara comentarem i posarem exemples. No? El dret de llibertat d'expressió i de facilitar i rebre informació, a vegades dieu, bueno, i com és que aquests parlants capten la imatge d'una persona i tal? Doncs els mitjans del cor són, o sigui, la llibertat d'informació no és només un benefici dels mitjans intel·lectuals o cerebrals que utilitzen la informació d'una forma elevada, com si diguéssim. Els programes del cor, les revistes del cor, són també, considera el sistema, necessaris per la formació de l'opinió pública. Llavors, per exemple, aquí us poso un exemple que permet la utilització d'una imatge d'uns xiquets, en aquest cas els xiquets de Reus, perquè és accessòria a una informació d'actualitat. Quan aquest diari està informant de que els xiquets de Reus han aconseguit alguna fita important i això es publica, doncs la llibertat d'informació és un dret fonamental i permet l'utilització de la imatge. Aquí potser no es reconeix a ningú, però és que inclús que es reconeixés algú, inclús, per exemple, si fos la imatge del menor, aquella que hem vist abans, es podria informar dient aquest menor ha aconseguit pujar i fer el 3 de 9 amb folre, el que sigui. No? Llavors, emparat amb la llibertat d'informació, això no seria una infracció del dret d'imatge de la persona. Ara anem ja a coses més concretes que la Cristina em passava. Escolta, podríem comentar aquests exemples. No?
Jo volia diferenciar el que és el concepte del que és el castell o el casteller, que en si no té imatge, de la persona concreta i reconeixible. És a dir, aquí poso uns exemples, no? La foto de la dreta, hi ha un concepte, un castell. Dius, bueno, això ho han reproduït. Pues sí, ho han reproduït, però aquí no hi ha un dret humà que pugui estar infringit, perquè dius, bueno, aquí es reconec el Pepet o el Manel. Bueno, tu els reconeixes, però en general no podríem dir que aquesta persona és reconeixible més enllà del seu cercle, no? Dels castellers concrets que han participat aquí, no? En canvi, la foto de l'esquerra, sí que la foto d'aquesta noia, o després veurem altres exemples, sí que és reconeixible, no? Llavors, el dret d'imatge, us deia, és un dret personal, no dels castellers, dels xiquets de Reus o dels xiquets de Viladrau o dels que sigui, sinó d'una persona concreta. És un dret de la persona, de l'individu, us deia al principi, no? I quan aquesta persona és reconeixible és quan es pot, quan s'utilitza la seva imatge, és quan es pot parlar d'una infracció, no? Llavors, la Cristina també em passava això de Getty Images, que hi havia imatges de castells o de castellers, i aquí doncs, em preguntava què es pot fer i què no es pot fer. Jo voldria diferenciar entre els drets del fotògraf i els drets de la persona. Getty Images el que fa és llicenciar, donar permís per a l'utilització de unes imatges perquè el fotògraf li ha donat aquestes imatges. Getty Images no llicència, no autoritza l'ús de la imatge d'una persona perquè no controla la imatge de la persona. Només té una relació amb el fotògraf que ha fet la foto. És a dir, si jo vull utilitzar una foto d'aquestes de Getty Images o una foto que estigui amb el que se'n diu Creative Commons, que és de lliure utilització, Flickr o el que sigui, jo puc fer-ho, però sempre tindré que respectar el dret de les persones que apareixen com a reconeixibles. És a dir, aquí en aquestes fotos doncs n'hi ha moltes que no podríem dir amb claredat que reconeixen les persones i que les podríem utilitzar sense cap tipus de permís. En canvi, hi ha unes altres que potser tindríem el permís del fotògraf, però no de la persona. Val? Deia amb la Cristina que si teníeu algun dubte o algun comentari, en comptes d'esperar al final, que estarem ja tots una mica més cansats i amb ganes d'anar a sopar, que interrompéssiu sense problemes mitjançant ja una eina en aquesta presentació. Levanto la mano, que em diu Jordi Planas, levanto la mano. Jordi, no sé qui és, jo no et veig, però... Ah, mira, aquí et veig. Vale. Activa el micro i fes la pregunta que vulguis. Així sí, jo puc... Aleshores, el que estàs dient és que, per exemple, en el cas de... Jo soc dels castellers de Barcelona. En el cas de Fontvella, nosaltres no tenim res a fer. Aviam, el cas de Fontvella, jo vaig aquí a les fotos, tampoc tinc tanta precisió de la foto per veure si hi ha la imatge d'una persona. És a dir, el que no tens dret com a castellers de Barcelona és dir, els castellers de Barcelona s'han infringit la nostra imatge, perquè això és molt difícil, és a dir, el dret, com deies, és de l'individu. Hi ha pocs casos, no? Per exemple, hi ha hagut un cas del dret de l'honor del Futbol Club Barcelona, perquè es deia que havia participat en no sé quines activitats de no sé què, i es va considerar que hi havia una infracció de l'honor quan és normalment un dret subjectiu d'una persona, no? Llavors, en aquest cas, si les etiquetes hi hagués reconeixible una persona, aquesta persona concreta, no els castellers de Barcelona, sinó la persona concreta sí que podria reclamar contra Fontvella perquè hi ha un ús comercial de la seva imatge sense el seu consentiment. Ara posaré un altre exemple. Per exemple,
aquí, per exemple, per aquest anunci de Don Piso, us desitja una bona festa major, que això em sembla és de Cornellà. ¿Vale? Pues aquí hi ha un grup de castellers que segurament ells sabran quin grup és, però no hi ha un dret, diguéssim, subjectiu de lo que és la colla. Sí que hi ha un dret de la persona, de l'individu, però no de la colla. ¿Vale? Aquí posaré aquí un altre exemple de Microsoft i d'Oxford University Press. És a dir, són institucions molt potents i que saben el que fan. És a dir, aquí, per exemple, la Microsoft, que no sé quina colla és, però difícilment trobaràs, i segurament que ho ha mirat algun advocat, és a dir, sempre que no surti alguna persona reconeixible, tu pots utilitzar aquesta imatge. I la d'Oxford University Press, doncs el mateix. No? En canvi, per exemple, aquí, en aquest exemple, tenim una pífia del PDeCAT per utilitzar la imatge dels castellers de Poble Sec, és que no ho veig al lletrero, no? Llavors, aquí sí que hi ha dues persones reconeixibles, però no és el grup de castellers en si el que podria reclamar. Pot fer això que fan, pot fer un Twitter, els castellers del Poble Sec, no autoritzem la utilització d'imatges de la colla, és a dir, això jurídicament, o sigui, a nivell comercial està molt bé, fer un Twitter que no utilitzes les imatges de la colla. Però jurídicament, si haguessis de portar això a una reclamació de veritat, primer, qui és la colla? Té personalitat jurídica? La imatge de la colla no és un dret que estigui reconegut en aquesta llei que jo us acabo de comentar. Sí que està reconeguda la imatge del casteller concret, de la persona física concreta. ¿Vale? Llavors, una mica, això és una explicació jurídica de tot això que estàvem veient. No? Estàvem aquí, diguéssim, quan tu has fet la pregunta, si voleu alguna altra pregunta d'aquest tipus, o Jordi, si vols comentar alguna cosa més. No, o sigui, clar, jo el dubte que tenia, bàsicament, ja la resposta, que és que sí, com a colla nosaltres tenim una imatge i, per tant, entenia que teníem un dret a defensar la nostra imatge i que no s'utilitzés amb fins que no fossin els que corresponen, o sigui, els que no es considerem adequats, però ja està, vull dir, si no és així, doncs, no sé, hi ha poc dubte, en realitat. Sí. Un altre exemple, per exemple, la imatge dels clubs de futbol, la imatge del club en si, com es protegeix, no pel dret d'imatge, sinó pel dret de marques. És a dir, protegeixen el nom, per exemple, posem el Barça, per dir alguna cosa, el nom Futbol Club Barcelona, la marca, el logo, el blaugrana, no sé què. I quan tu estàs utilitzant això, podries estar infringint un dret de marca, però no un dret d'imatge. El dret d'imatge és concret de cada un dels futbolistes, no? I que l'han cedit o l'han autoritzat a l'equip perquè l'equip pugui, per exemple, fer activitats de promoció amb algun patrocinador o el que sigui. No? Llavors, l'equip sí que pot, perquè el membre concret d'aquest equip li ha autoritzat a que gestioni una mica aquests drets d'imatge, cedir o concedir autorització a un patrocinador, una línia aèria o qui sigui, per ja sé, fer un anunci d'una imatge dels jugadors en joc. No? Però, ja dic, ho protegeixen pel dret de marca, per protegir el nom com a marca, el logo com a marca, etc. Però en aquests casos, el de Fontvella, per exemple, aquí hi ha imatges de castellers, bueno, jo no he vist concretament l'etiqueta. Aquí l'únic que podries fer és un tuit com aquest, dir no autoritzem en cap cas tal, us demanem que traieu immediatament, perquè no hem donat a l'ús de la nostra imatge. Vale? Això és el màxim que podries fer si les persones no fossin reconeixibles.
quan les persones són reconeixibles, llavors sí que aquesta persona podria fer una reclamació. Ja que parlem de reclamacions, us diria que la reclamació té per objecte dos finalitats. Una, el cessament de la infracció, és a dir, per exemple, si hi hagués un casteller identificat a les botelles de Fontvella, podria dir, deixi vostè de comercialitzar botelles de Fontvella amb la meva imatge. Podria demanar al jutge i el jutge dictaria una sentència que diria Fontvella no pot utilitzar la imatge d'aquesta persona. I una indemnització pels danys i perjudicis causats. Aquí hi ha un problema, bueno, no un problema, una qüestió que a vegades m'agrada ressaltar, que, per exemple, a vegades imagina que em ve un casteller i em diu, escolta, que ha sortit la meva imatge i em reconec a l'etiqueta de Fontvella. Vale, doncs, sí, sí, jo dic, sí, pots posar una demanda, pots demanar el cessament de la infracció, és a dir, que treguin la teva imatge de les etiquetes i pots reclamar danys i perjudicis. La pregunta és, de quan estem parlant? Llavors, has de convèncer el jutge de quin perjudici econòmic t'ha causat aquesta publicació de la imatge. I si no ets un model o una model, si no ets el Brad Pitt o qui sigui, que dius, escolta, jo per sortir una imatge d'aquest tipus cobro 50.000 euros, difícilment un jutge et donarà una indemnització interessant. Poden donar, jo què sé, 500 euros, 1.000 euros, el que seria un model, diguéssim, de categoria mínima, no? per aparèixer en un ús comercial. Sí que és veritat que si és una difusió d'una campanya mundial, també això també es té en compte per valorar la gravetat de la infracció. No és el mateix que jo posi la imatge amb un blog que tinc 40 seguidors que amb una campanya de Coca-Cola mundial, val? O de Microsoft. Val? Llavors, això també, un jutge també ho valora, la gravetat de la infracció. Però, bueno, jo el que us volia dir és que no pensem a vegades que dius, ostres, han utilitzat la meva imatge, doncs vaig a reclamar una quantitat i com si ens hagués tocat la loteria. No és el cas. Sí que es pot demanar el cessament de la infracció, és a dir, tregui vostè la meva imatge d'aquí i una indemnització, però, ja us dic, no és el que s'ha de buscar. Val? Em vaig una mica... Sí, digues, deies alguna cosa? Vale. Per exemple, aquí, bueno, el mateix que dèiem en fotografia ho podem veure amb dibuix. És a dir, aquí estem fent uns castells, que podria ser una reproducció dels castells de Tarragona. I com que no, si no tenim la marca protegida com algú que identifiqui aquesta forma gràfica aquests castells, pues difícilment podríem perseguir aquest tipus d'accions, no? Aquí, per exemple, ja no s'espera despierta. Aquí per exemple, aquí és una notícia que m'he llegit. Hi ha algú que té el so activat. Bueno, aquí hi ha una notícia dels Minyons de Terrassa que exigeixen la retirada d'un castell d'un vídeo del PP. Aquí, òbviament que es pot demanar la retirada del vídeo del PP o d'un partit que no sintonitzi amb la vostra ideologia, sigui d'una banda o sigui de l'altra, no? És a dir, per dir, escolta, jo no vull estar en una campanya del PP, no vull estar en una etiqueta de Fontvella, no vull estar allà, però per tenir la força jurídica sobre la base d'un dret, hem d'anar al dret de la persona. Perquè com a Minyons de Terrassa no tenim algú que digui
Els minyons de Terrassa estan protegits. Sí que podríem registrar la marca Minyons de Terrassa, per exemple. I si aquest anunci s'utilitzés el terme Minyons de Terrassa, podríem dir que hi ha una infracció del dret de marca. Però aquí, el que jo us estic parlant del dret d'imatge, poder no encaixaria literalment amb el que la llei protegeix. ¿Vale? Aquí sí que ho tenim clar, no? De que els castellers del Poble Sec, però no ja com a castellers, com a entitat, sinó com a el Joan, el Pere o el Manel. El que està d'esquenes, per exemple, no crec que un jutge li pogués acceptar la reclamació, però diria, escolti, vostè no és reconeixible. I aquesta persona d'esquenes, vostè i els seus amics potser el reconeixen, però no podríem dir que té un... No dic quina seria la decisió del jutge. Si aquesta persona porta testimonis de que, home, clar que és el Manel, evidentment tothom el coneix, si porta molts testimonis que acrediten davant del jutge que és reconeixible, doncs el jutge tindria que dir, vale, doncs és reconeixible, dins del seu entorn, no? Els altres dos, clarament, es veu la seva cara, per tant, tindrien aquest dret més ben fonamentat, no? Aquí, en aquest cas, sí, doncs fas el tuit i ja està, això és del mes de febrer. Doncs. La Cristina m'ha passat a dir, mira, jo li vaig demanar fotos de que haguéssiu tingut a casos com el de Fontvella, el de Microsoft, aquests, alguns altres els he trobat jo buscant. I em diu, mira, exemple, posa'm algun exemple, li vaig demanar algun exemple d'ús autoritzat. És aquest, jo no conec a les persones que estan aquí fent aquesta presentació, ni sé quin acte s'estava presentant, però aquí, si hi hagués una finalitat informativa, diries, vale, està autoritzat per finalitat informativa, però potser hi ha una autorització per consentiment. Potser si el prudent, jo si fos, per exemple, Fontvella, jo no deixaria de reclamar ni de queixar-se quan s'utilitza la imatge comercial, però us dic que té una força jurídica dèbil. I el prudent, jo si estigués a l'altra banda, si estigués a la banda d'un anunciant, tipus Microsoft o Fontvella, el que sigui, el prudent seria demanar permís. A menys que clarament veiés que allà no hi ha ningú reconeixible i que no em podran dir res. Però el prudent i el correcte seria demanar permís. Vale? Exposicions de fotografia o culturals en general. Abans us he dit que també hi havia una excepció d'interès cultural, però no és ben bé la llibertat d'informació o allò que pugui estar emparat, clarament emparat en un mitjà de difusió que informa de que uns castellers han fet han aconseguit una fita important. No? Aquí sí que hi podria haver-hi, per exemple, ara us posaré un exemple. Això és una fotògrafa que es diu Daniela Rossell, que és mexicana, no té res a veure amb els castells, però va anar fent fotos d'amigues i amics seus fins que va tenir una col·lecció i va voler fer una exposició. Ell era fotògrafa que començava i fins quan va tenir 80 fotos d'una col·lecció que es deia Riques i Famoses, no? I llavors va fer una exposició i va fer un catàleg. Pues, dos o tres d'aquestes amigues seves que havien autoritzat la captació van dir, no, jo no vull estar en aquest catàleg, jo no vull estar en aquesta exposició. Retira'm del catàleg. O en aquest cas sí que hi ha una autorització, és a dir, és Lorena Ross, una fotògrafa sobre un projecte d'abusos infantils i tal. Aquí hi ha un consentiment express molt clar. Si no, aquesta persona podria, evidentment, demanar la retirada de la foto del llibre d'aquesta fotògrafa. Però el que has de dir, les exposicions... una exposició artística no justifica el fet de permetre la utilització de la imatge, com hem vist en el cas d'aquesta Daniela Rossell. La Cristina em preguntava, diu, afecta si hi ha entrada o no, o altres factors? No afecta.
si hi hagués entrada, l'únic que podríem dir és que, si es considerés que és una infracció, la possible indemnització sí que es podria valorar o determinar una mica en funció dels rendiments que ha obtingut la persona. Per exemple, si jo agafo una foto d'aquell nen casteller que hem vist abans i faig pòsters i em venc, jo què sé, 100.000 o els que siguin, el rendiment que jo obtinc a través de la utilització d'una imatge sense consentiment sí que es pot determinar per donar una indemnització major a la persona fotografiada. No? O, com hem vist, la imatge del menor també, si ja fos un ús comercial per anunciar un casc de casteller, pues això clarament necessitaria el consentiment. I si no hi ha consentiment, hi hauria una possibilitat de treure a l'ús de la imatge i, sent un ús comercial, sí que potser hi hauria una indemnització major, però no seria, diguéssim, la bomba d'indemnització. Llavors, això que em preguntava la Cristina, si hi ha entrada o no, doncs no afecta significativament. No? Em deia també, aquí tenim, per exemple, la foto del casteller, aquí està tapat, no està reconeixible. Jo crec que l'editor aquí s'ho va pensar bé, potser tenia consentiment, potser no, doncs va dir, mira, escolta, jo no poso la imatge de menor a la portada del llibre. No? Llibres monogràfics com generalistes en què hi apareixen castells, de temàtica independentista, per exemple. Aquí estem amb el que us comentava abans, que pot ser considerat una... Ja no és una... Us deia al principi que una excepció era la finalitat cultural, no? Històrica. No? Si és un llibre que documenta la pràctica o la tradició dels castells, a lo millor, i si convencem el jutge com a editorial de que tindríem que estar emparats amb aquella excepció que us deia de finalitat informativa, cultural, de difusió, i que, per tant, estic relatant la història o el fenomen o la pràctica castellera i tinc que utilitzar les imatges, doncs potser el jutge diu, vale, doncs sí, hi ha una infracció de dret d'imatge, però també hi ha una finalitat que és una excepció que permet la llei, no? La llei no ho defineix, però podria ser que si hi ha un bon argument i una bona explicació, el jutge considerés que no és una infracció. Val? Això. Llavors, les xarxes socials, aquí us he posat, el problema és que avui en dia que les xarxes socials ens pensem que, o la gent es pensa que el que surti a internet pues, ja és com de lliure utilització, no? I no és el cas, és a dir, aquest dret que us he comentat, el dret d'imatge i els drets d'autor, segueixen vigents encara que estigui internet. Internet el que fa, o la tecnologia digital el que fa, és facilitar l'enganxa i cola, no? Còpia i pega, corta i pega. Pots amb un clic del ratolí, clic, clic. He trobat una foto, clic, clic, la còpio i la uso, no? Facilita aquesta infracció. Però la llei no ha canviat. La llei diu que l'autor té dret d'autoritzar la reproducció de la seva obra, de les seves fotografies, i la persona té dret d'impedir la utilització de la seva imatge. Sí que és cert que les xarxes socials han degradat una mica el valor d'aquests conceptes com intimitat, imatge, i la gent el que vol és sortir. Avui en dia, com més surts, més likes tens, sembla que valguis més. Llavors, la gent, al contrari, en comptes de protegir la imatge, la exprimeix d'una forma exagerada. No ha canviat la llei. És a dir,
si jo vaig a una festa i em fan una foto i la posen en una xarxa social, jo puc exigir que em treguin d'allà, no? Em costarà, però el dret hi és. El que passa que, com us deia, aquest dret s'ha d'avaluar per la utilització intensiva de la imatge, no? Llavors, quan pugem fotos a internet, el problema és que les condicions, términos y condiciones, no? d'ús d'aquesta xarxa, sigui YouTube, Facebook, Instagram o el que sigui, no? Aquí us he copiat la de Facebook, no? Quan puges una foto a Facebook estàs donant com una llicència a Facebook per utilitzar aquest contingut. Parla de contingut, es refereix a drets de propietat intel·lectual de l'autor de la fotografia, no? Però això és com una aigua que es filtra, no? És a dir, i s'acaba extenent, per analogia, el dret d'imatge. Diu, ah, vale, com que has pujat això al Facebook, ja ho puc utilitzar perquè està en una xarxa social. Doncs jurídicament no és així. Hi ha hagut, fa poc hi va haver una sentència que inclús un mitjà d'informació va utilitzar una imatge del Facebook, del perfil del Facebook d'una persona que havia sigut condemnada per un delicte, per informar d'aquest delicte i dir, pues, la persona és aquesta, no? Llavors aquesta persona va reclamar i va aconseguir que es qualifiqués aquesta utilització pel mitjà d'informació com una infracció dels drets de la seva imatge, no? És a dir, internet, la tecnologia digital i les xarxes socials degraden una mica aquest dret, o degraden la pràctica i faciliten les infraccions, però no vol dir que hagi canviat la llei. El problema és que a vegades les infraccions són tantes i petites, i és com una diàspora, no? És a dir, jo a vegades treballo amb fotògrafs esportius i em diuen, o un fotògraf que fes una foto d'un casteller, no? Faig la foto i la poso al meu blog. I aquesta foto, doncs, o al diari, no? Una foto d'un fotògraf de que hem vist abans del diari de Reus o el que sigui, d'un castell, i aquesta foto, el fotògraf la veu reproduïda a molts llocs, no? Com a fotògraf té el dret d'autor d'impedir la reproducció de la seva obra. Però, diu, és que hi ha tanta difusió i a vegades has d'anar contra un mitjà petit o contra un blog o contra tal, que si no és un ús molt comercial i molt exagerat, molt intensiu, pues, no és que no tingui res a fer, sinó que costa més el farciment que el gall, per dir-ho d'una forma, no? Costa més posar un procediment, posar una demanda, has de buscar un advocat. Sí que es pot fer una demanda senzilla, però s'han de pagar unes tasses, etcètera, etcètera, no? I no és fàcil. És a dir, jo us he dit que hi ha un dret fonamental i sembla que sigui això un pilar d'un edifici ben sòlid. Hi ha un dret, és fonamental, hi ha una llei orgànica, sí, però la persecució d'aquest dret hi és, i el canal, i els jutges ho reconeixen, quan és clarament un ús comercial, quan és reconeixible, quan és un menor, etc. I l'únic que s'ha de tenir en compte és la possibilitat de la persona que utilitza la imatge de defensar-se amb els arguments que té la llei, que és les persones no són reconeixibles, això és una finalitat informativa, això té un interès cultural, etc. Total, que potser no us he aclarit el concepte del dret, però sí que voldria que veiéssiu la imatge de la justícia, que és una deessa que té una balança amb dos plats, i en aquests dos plats, en un hi ha el dret d'imatge i a l'altre hi ha el dret de llibertat d'informació, llibertat d'expressió, les excepcions del dret d'imatge, etc. No?
I el jutge, en cada cas concret, és el que va posant els granets de sorra què és el que pesa més, si el dret d'imatge o el dret en què pretén l'altra persona emparar-se. I una mica em sembla que amb això la part, diguéssim, teòrica, informativa, la dono per acabada i estic a la vostra disposició per si voleu fer alguna pregunta o comentari. Això serveix tant per fotografies com per mitjans de premsa, escrits, audiovisuals, etc. No, el mitjà no afecta a l'estructura del dret que hem parlat. Si algú vol parlar, veig, em sembla, Esteve, sembla que vulgui parlar, no? No. Esteve, sí. Activa el micro que el tens desactivat. No sé si el pots activar tu o t'ho ha de fer la Cristina. Ara pots parlar. Hola. Sí, digues. Hola, què tal? Molt bé. Bueno, molt interessant aquesta exposició. Sí. Bé, ha quedat molt clar, força clar, que la persona que presta la imatge doncs, ha de donar un consentiment exprés quan a fer difusió, a qualsevol fi comercial, etc. Però es podia entendre que jo tinc un permís tàcit de quan jo faig una foto i la persona està modelant, diguéssim, està fent poses? La resposta és no. La llei és ben clara, diu consentiment exprés. Consentiment exprés no vol dir soc conscient de que m'estàs fotografiant, sinó accepto expressament i la millor forma de provar-ho és amb la signatura d'un document. No? A vegades, si volem fer un reportatge, la cosa és tan simple com dir, escolta, t'importa signar-me aquest petit document, un document d'un paràgraf, no és un contracte. Clar, si li fas un contracte per un anunci del, jo què sé, de l'Antonio Banderas, tindràs un contracte de 20 pàgines, però per la utilització d'una imatge d'un xiquet, per una utilització que tu vulguis fer, per la web o per el que sigui, simplement un document que posi autoritzo la captació, reproducció i publicació de la meva imatge per la seva, la publicació a, no sé, per exemple, la web dels castells de Reus o a la web de les festes majors de Viladrau de l'any 2021. Pues, aquesta simple paràgraf és la constància del consentiment exprés. Ja, o sigui, en qualsevol cas, sempre un consentiment exprés. Sí, sí. Ja. Doncs està entès, gràcies. Si algun de vosaltres és fotògraf o és el que s'encarrega de la comunicació o és el que s'encarrega de la difusió de les imatges, abans hem parlat, bueno, com que fóssim els titulars dels drets, però també hem de pensar en que a vegades volem utilitzar imatges de la nostra colla, doncs el prudent seria demanar aquest consentiment. No? Aquí veig que ha aixecat la mà, no posa el nom, però els xiquets de Vilaseca. Endavant. Hola, bona tarda, sóc el Francesc. La meva pregunta seria viceversa. O sigui, si tu ara vols, per exemple, fer una exposició i tens unes fotografies, a nivell de colla, fins a quin punt doncs, es pot publicar, tot i que tenim, nosaltres tenim doncs, el consentiment, fem firmar doncs, el consentiment quan entres a la colla, de que les imatges doncs, puguin ser difoses a les nostres xarxes, a les xarxes nostres, no en un altre lloc. Però, clar, per exemple, a la millor, això ho has fet ara fa 5 anys i tu tens fotografies de fa 20 o fa 25 anys i ara vols fer una exposició i tens aquestes fotografies
que són de la colla, hasta quin punt doncs, tu pots fer difusió d'elles sense que ningú vingui i te digui retira'm aquesta fotografia, per exemple. Bueno, jo el que et diria és que el que dèiem abans del consentiment express, ¿vale? Però tampoc us alarmeu. És a dir, lo normal és que si aquesta utilització de les imatges de fa 20 anys és, diguéssim, raonable, és lògica, no fa cap dany, no és un ús comercial, la gent normalment no s'emprenyarà, no reaccionarà, sinó que al contrari, estaran encantats. Però això és una consideració no jurídica, però sí que s'ha de tenir en compte. No? Els riscos s'han de valorar. És a dir, si jo si ara em preguntés, escolta, puc fer això? Et diria, jurídicament, no, però pràcticament crec que ho pots fer perquè el risc és ínfim. És a dir, en el pitjor dels casos trobaràs una persona que potser pot tenir una paranoia de dir jo no vull que la meva imatge estigui a l'exposició. I en el pitjor dels casos et diran treu aquesta foto de la web. Quan no has fet un llibre i és una cosa digital o és una exposició, escolta, la despenges i fora. Econòmicament, dubto que algú pugui reclamar una quantitat, com deia abans, no raonable ni considerable. És a dir, un jutge potser li diu, escolti, és que jo surto aquí perquè fa 20 anys em van fer una foto i tal, i reclamo 15.000 euros. Un jutge dirà, escolti, però vostè acrediti'm que ha tingut un perjudici que vostè valora amb 15.000 euros. Jo, com a molt, li puc donar 500 euros. Val? És a dir, vistes aquestes consideracions i la meva experiència pràctica, em diria, mira, això és el que em diu innocu, no? Que no fa cap mal, a pesar que jurídicament, formalment, tindries que tenir consentiment, com que a la pràctica és impossible que el tinguis, perquè no el vas demanar dels de fa 20 anys, pues no li veig un risc, la veritat. Vale, gràcies. De res. Alguna altra pregunta? Esteve Moles. Bé, llavors, imaginem que s'ha obtingut el consentiment exprés de la persona a captar i difondre la seva imatge. Aquesta autorització, diguéssim, que ja seria eterna, no? O la pot revocar amb el temps? La pot revocar, és a dir, per exemple, la llei ho diu clarament, que és revocable, però diu, pot revocar indemnitzant els perjudicis que causa la revocació. Per exemple, si jo t'autoritzo a publicar la meva imatge en un llibre i després dic, ostres, què he fet, no sé què, i dic, escolta, ho revoco. I tu em dius, no, mira, és que ja he imprès 100 llibres i per treure la teva imatge però em costarà, jo què sé, 5.000 euros. Vale, jo t'hauria d'indemnitzar aquests 5.000 euros. No? Com a dret, ja et dic, fonamental, es pot revocar, però indemnitzant els danys que causa aquesta revocació d'un consentiment donat. A vegades, la revocació pot venir donada per un canvi d'orientació política que has donat amb la imatge d'un partit o una campanya que després canvies d'idees, es pot donar, no? Però és un supòsit més aviat teòric. Jo la meva vida d'exercici professional no ho he vist mai. Ho he vist en teoria sí, però a la pràctica no ho he vist. És més un dret teòric que pràctic, ja. Sí. Però el que sí que haig de dir és que hi ha gent que té, amb tots els respectes, moltes paranoies. ¿Vale? Jo sé un cas d'una mare que va reclamar contra el club de futbol infantil de Roses perquè hi havia la imatge del seu nen
a internet a fotos del club de futbol, no? Hi ha gent que es pensa, home, si el meu nen està... la imatge del meu nen està a internet, doncs tots els depredadors del món el aniran a buscar. Hi ha gent que és així. Per mi és una exageració de la protecció del dret d'imatge, però és respectable. La prova és que els que tingueu fills, veieu que a les escoles us demanen el consentiment de perquè els fills o les filles apareixin o es capti la seva imatge amb les activitats escolars, extraescolars, no sé què, no sé quantos. I a vegades hi ha pares que no ho consenteixen per aquesta excessiva preocupació, no? Jo crec que això és negatiu. És negatiu pel nen o la nena que s'ha marginat quan arriben, fan una activitat i diuen, no, no, tu, Manel, aparta't perquè resulta que no pots sortir a la foto. El nen vol sortir a la foto, però els seus pares han imaginat que la utilització de la imatge del nen podria suposar un trauma i bueno, és respectable, eh? Dic que és respectable jurídicament i tal, però per mi, personalment, em sembla molt exagerat. Quan estem en un entorn, diguéssim, normal, eh? Sempre hi ha excepcions i depredadors i tot el que vulguis, però en un entorn normal del club de futbol infantil, dels castellers, de cap d'això, de les escoles, tal, sempre que s'informi de quin ús es fa de les imatges i tal, pues no li veig jo tant problema, tan filat tan prim, no? Sí, sí, sempre hi ha casos. Ens hem trobat, per exemple, un cop al Club d'Escacs de la Seu que van fer fotos d'una competició i van sortir els pares d'un nen dient, no, és que la imatge del nen, dic, bueno, la vam retirar, tot i que només van fer una difusió cultural, però vam entendre la situació, però li vam explicar als pares, bueno, tampoc és que sigui una situació d'una platja que estan sense roba, bueno, però ens hi vam trobar, amb una situació tan sana com una partida d'escacs. Una competició escolar i els pares que no, que el seu nen, i bueno, d'acord, ho entenc, i llavors vam retirar la imatge de la pàgina del club i ja, però bueno, sí que es donen casos, eh? Es donen casos. Sí, és respectable, però jo personalment no ho comparteixo. En aquest cas que has posat tu l'exemple, és claríssim. Una foto d'un nen jugant a escacs és el més innocent que pot haver-hi, no? Sí, no. I jo, és que jo mateix com a pare em sentia orgullós que el meu fill sortís amb una pàgina jugant a escacs. Clar. Sí, però entès, gràcies. Vaig encendre una llum perquè m'estic aquí sense llum. Ja. Bueno, alguna altra pregunta? Animar-vos a tots, a fer avui totes aquelles preguntes que després de vegades ens feu arribar per correu a la coordinadora o així. Avui és el dia. Tenim l'Enric aquí i aprofitem. Som poquets, a més estem en... Bona tarda. Ei, Carles. Bona tarda, faltava jo. No volia preguntar ni parlar avui, però el tema és molt, molt interessant. Gràcies per l'exposició, Enric, ha estat molt clara, molt esclaridora. Però tinc un parell de preguntes. Una referent a l'exposició en si, un cas d'aquests curiosos, i l'altra, el que vam patir, l'últim que patim nosaltres, una miqueta més curiós, perquè és bastant... toca tots els temes. El famós inexistent dret de marca, el dret de colla, dret de menor, dret de fotògraf, els té tots, així que us comentaré. La pregunta que tinc és l'excepció... Hem comentat que la caricatura es salva del tema dret d'imatge, però i si la caricatura es fa sobre la fotografia d'un menor? Si és la cara d'un menor de la colla el que està caricaturitzat? També posa'm un compromís. Amb la caricatura no vol dir que estigui salvat per tot. Per exemple, amb la caricatura... Si sí. Fas l'ús d'una imatge, una caricatura, per un ús comercial, estaries infringint el dret d'imatge. Et poso un exemple. Els personatges del Polònia, no? Si jo caricaturitzo el president del govern, no dic de quin, en el Polònia, això està molt bé. Però si aquesta mateixa
aquest mateix actor caricaturitzant el president fas una utilització comercial, per exemple, de, jo què sé, de pasta de dents o de desodorant o de camises o el que sigui, això seria una infracció. Uh-huh. És a dir, les excepcions de caricatura estan limitades a l'entorn caricaturesc del tema, no? Els menors, ja et dic, tenen una protecció especial i hi ha una... T'he dit abans que la llei era molt simple, però hi ha una instrucció del Ministeri Fiscal molt extensa sobre com s'ha de protegir la imatge dels menors. Tan extensa que preveu moltes possibilitats, però no, que jo recordi, no parla de res concret de la utilització caricaturesca dels menors. Per tant, jo entenc que si queda clar que està en un entorn de caricatura i el menor, la persona dèbil que és el menor, no surt perjudicada, no li veig problema. Val? Però s'hauria de veure, cada, com et deia abans, cada cas concret. El jutge s'ha fet en un cas i diu, escolti, miri, tinc l'excepció de caricatura i el menor o els pares del menor estan reclamant per l'ús d'imatge. No, escolti, és que aquesta persona està utilitzant la imatge del meu fill. I l'altra persona està dient, no, és que m'emparo amb l'excepció de caricatura. Doncs el jutge, ja et dic, granet a granet va ponderant no, els drets de les diferents parts i decideix en un cas concret. Però no es pot extrapolar una solució teòrica en general a tots els casos. Vale? I l'altre que deies, que és interessant, la marca de drets d'autor, això... Sí. Sí, aquest, a veure, evidentment no es pot comparar amb el tema de les ampolles de Nestlé ni segons què, però va ser molt curiós. Nosaltres teníem una fotògrafa a la colla, membre de la colla, que va cedir totes les seves fotografies a la colla, verbalment, sense cap tipus de contracte. Ella portava també el tema de les xarxes i ella mateixa les publicava sense firmar els comptes de les xarxes de la colla. No fa gaire vam tenir la sorpresa de trobar-nos un bar d'aquí de Sant Feliu que havia agafat una d'aquelles fotos de les xarxes, havia fet un petit cartell així com de promoció d'uns concerts i d'unes coses i el va penjar a la seva façana. Ens ho va dir la mateixa fotògrafa. Diu, com heu donat permís per fer això? No? Primer, nosaltres no donem permís perquè no el tenim. Nosaltres tenim el permís de la gent de la colla per compartir fotografies i imatges per fins promocionals de la colla, però no el tenim per tercers. No el podríem cedir encara que volguéssim. Segona, perquè no el tenim com a marca, no com a castellers. Les úniques persones que podien haver reclamat eren els dos castellers, un d'ells menor, que eren reconeixibles a la fotografia. Els pares dels menors estaven d'acord amb que aquella fotografia continués perquè consideraven que hoy por ti, mañana por mí, l'època que estem ja està bé deixar la imatge per promocionar, que a mesura que algun dia també tinguéssim això de tornar en promocions cap a nosaltres, no? Tot això, el fotògraf va ser l'única part de tota aquesta equació que no ho va veure clar i va dir que les fotos eren seves, van tenir una mica de conflicte, va anar cap al local i les va fer retirar. I aquí es va acabar la història, no? Però, de fet, tot es barreja una miqueta perquè no teníem dret de colla per exigir res d'una banda. Els únics drets que hi havia eren els de les persones que sortien a les fotos, un d'ells menors. Els pares del menor estaven conforme i l'altre també en sortir en aquell pòster. I l'únic dret que hi havia allà una mica en tot plegat, en l'aire, era el de l'autor de la fotografia, que si bé ens l'havia cedit i ens l'havia donat i la s'havia penjat per les xarxes i tot, en aquell moment va decidir no el vull cedir, jo no el vaig cedir per això. I van entrar, ja dic, una sèrie de tots els drets que hem parlat avui, amb un sol cas aquí fent xup-xup a petita escala, però d'una forma bastant gràfica. I res, era només comentar una miqueta. Aquí jo vull dir que el dret d'autor, per mi, jo em dedico bastant a aquest tema de drets d'autor, és, diguéssim, molt clar i les sessions dels autors, ja potser us aprofito per donar una recomanació, si teniu fotògrafs amb els que treballeu, les sessions, documenteu-les bé, sessió amb exclusiva, per exemple, quan feu una sessió amb exclusiva, vol dir que és amb exclusió del propi fotògraf. Quan hi ha la sessió amb exclusiva,
El fotògraf sí que pot perseguir les infraccions dels seus drets morals, però tots els drets d'explotació els tindria la persona que rep aquesta cessió dels drets, no? El fotògraf, quan ha cedit els drets a una persona i veu que la seva foto està en un altre lloc, pot perfectament reclamar una infracció del seu dret d'explotació d'aquelles fotografies. Per mi el cas no em sorprèn i efectivament pot dir, escolti, jo vaig cedir el meu dret, sense entrar si és en exclusiva o no, a la colla de Sant Feliu, però vostè no li s'ha dit al bar del Papet o per fer un calendari o per no sé què. Si jo hagués cedit en exclusiva a la colla de Sant Feliu i la colla de Sant Feliu hagués cedit els drets de propietat intel·lectual de la fotografia al bar o al calendari, el que sigui, llavors sí que hi hauria una cadena, és a dir, amb dret parlem de la cadena de drets, no? I la cadena és del fotògraf al primer cessionari, que seria la colla, i d'aquest cessionari amb un altre, sempre que aquest ho pugui cedir perquè ho té en exclusiva. Però si no, no podria cedir-ho. Per tant, el fotògraf retindria el dret d'impedir les utilitzacions que infringeixen els seus drets. Veig que aquí la colla Jove Xiquets de Tarragona aixeca la mà. Hola, bon vespre. Primer de tot demanar disculpes, que tinc problemes tècnics i no puc ficar la càmera. I jo volia preguntar una cosa. En l'explicació he dit que la colla no té dret d'imatge, la pròpia imatge. I això ho entenc. Però dret a obra, com si fóssim una representació de teatre o la representació del Rèquiem de Mozart per l'Orquestra Simfònica del Vallès, no ho tindríem? És un tema interessant. Ara hi ha hagut precisament una sentència que denegava la condició d'obra a una feina de tauromàquia. Un torero, no sé quin, pretenia registrar com a propietat intel·lectual una feina, és a dir, un passe, no sé què, tal, tal. Aquí no tenim curses de braus, però això pretenia registrar-ho i el jutge va considerar que no era protegible, perquè el que és protegible és una obra original, és a dir, una creació original. Tu em diràs, home, és original en el sentit no jurídic, és original la forma que hem fet per pujar aquest castell. O, per exemple, tu, és com si et diguessis, pot protegir, jo què sé, el Messi per propietat intel·lectual la seva forma de llançar les faltes, diria no, perquè no està representant una obra, com a artista, no està representant una obra. Una cosa és la representació, és a dir, els castellers com a artistes no estan representant una obra. Per què? Per què no és una obra el castell? Perquè no hi ha una... Sí que hi ha una pràctica, és a dir, bueno, es va sumant la gent per pujar a la construcció i tal, però no és una expressió, no hi ha un guió, no hi ha un argument, no hi ha una creació literària sobre la qual es representa, com una obra de teatre, no hi ha una escenografia d'una història que s'ha de representar. Sí que hi ha una representació d'una figura, però no hi ha una obra a sota, perquè no hi ha alguna cosa, diguéssim, original, no? Això és com ho veig jo, eh? Difícilment podríeu protegir una obra, un castell com a obra de propietat intel·lectual. Merci, moltes gràcies. De res. Bé, doncs si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí. Sembla que no entra res. Us hem deixat el xat, l'enllaç que fa referència a la notícia que just comentava ara l'Enric sobre que no es va acceptar com a propietat intel·lectual la feina d'un torero. Aquí hi ha una Esteve Boles, aixeca la mà. Última pregunta.
Sí, gràcies, gràcies. Bé, un tema pràctic. Imaginem un concurs o una actuació, una diada castellera, es fa una fotografia de la colla amb cares perfectament reconeixibles. Aquesta foto, sense cap consentiment exprés, es presenta en un concurs fotogràfic, es guanya algun premi econòmic. Les persones representades que es veuen que es poden identificar amb aquesta foto poden demanar... Què poden demanar? Poden demanar una part del premi? Poden... Bueno, sí, podrien argumentar davant del jutge que la seva utilització no consentida de la seva imatge ha portat un benefici pel fotògraf i aquest benefici és... ells han contribuït a l'obtenció d'aquest benefici. Per tant, el jutge sí que podria dir, vale, però un premi de fotografia, els premis no són molt alts. Però bueno, si fos un premi considerable, imagina't, 25.000 euros, yeah. Podrien dir, home, una cosa és que el fotògraf com a autor i creador de la fotografia ha contribuït a obtenir el premi, però com que està utilitzant la meva imatge, també considero que tinc una contribució a aquest premi, no? Una contribució a obtindre uns rendiments. Si ho argumentes degudament i bé amb un jutge, és possible que el jutge digui, val, sí, sí, doncs... No al punt de dir, si són 25.000, meitat i meitat, meitat per la persona que surt i meitat pel fotògraf, però perquè el premi és per la fotografia, no per la imatge de la persona, però sí que podria valorar el fet que el fotògraf ha obtingut uns rendiments amb una utilització inconsentida de la imatge. Val, això entenem que hi hagués un consentiment a posteriori. I si la persona que és reconeixible en qualsevol moment diu no, jo la meva imatge no l'he cedit ni per activa ni per passiva, jo no vull sortir amb aquesta foto d'aquest premi. Podria exigir la retirada de la foto de l'exposició i... Per tant, els organitzadors de l'exposició dirien que aquesta foto no té drets, per tant, no és beneficiària del premi. Moltes vegades, en les bases dels concursos de fotografia, es diu que el que presenta la fotografia garantitza que és l'autor de la fotografia i que ha obtingut tots els drets necessaris de tercers que intervenen en la fotografia. Per tant, aquest fotògraf estaria incomplint una norma que acostuma a estar a totes les bases de concurs perquè està presentant algú, entre cometes, il·legal. Està incomplint un dret. Aquella foto està contaminada perquè no té tots els consentiments. Vale? Entesos, gràcies. De res.